tampoc és que hi hagi massa cosa a afegir perquè és tan pornogràfic que a vegades no, no hi ha cosa més a dir. A mi el que no, com a, del que m'ha sobtat més de tot el cas és el paper de l'Isaías Taboas aquest, que no sé ni com es pronuncia el nom, perquè hem parlat molt durant aquests anys de les portes giratòries entre l'empresa pública i l'empresa privada, però aquí ens trobem amb el cas que jo trobo encara és més divertit, de les portes giratòries entre l'empresa pública i l'empresa pública. És a dir, que és gent que ja és igual el que passin, que no acaben mai de sortir del sistema i d'aquest establishment. Aquest és un senyor que en circumstàncies normals, després de la cabàlia a Astúries amb els túnels, aquest senyor hauria hagut d'estar retirat de la funció pública per als segles dels segles. I és molt fàcil, perquè és molt fàcil dir, és que aquest senyor no ha comès cap delicte, però és que no estem parlant d'això. No podem ser tan simplistes de reduir-ho tot, que això és una cosa molt espanyola i que crec que la visió hispànica de les coses ens ha imposat molt, que tot ho acabem reduint a una cosa judicial. Com que, en el fons, l'únic poder real que hi ha a Espanya és el judicial, bueno, a part del rei, és a dir, tota la resta és com una mena de teatret que s'està superposat sobre la resta de poders i aquest que és el que acaba manant i ho acaba mangonejant tot, com vam veure l'altre dia també en el cas del cas Sagnant també, que aquest no sé si el tenies a l'agenda pel cas de l'Eusquera a les proves de selectivitat, que a mi em sembla una cosa molt bèstia de com el poder judicial està efectivament, no és que sigui un contrapoder, sinó que està efectivament per la resta de poders del legislatiu i de l'executiu a Espanya. I és així, vull dir, i ho sabem, i quan va haver-hi tot el procés també ho vam veure, que és igual el que passi, que sempre hi ha un poder que va pel damunt, que és un poder que tenim la sensació que o respon a les ordres del rei o no respon davant de ningú, que és el que ho domina tot. I en el cas aquest, doncs, a mi em sobta això d'aquest senyor que ja era la mà dreta de Montilla i que va entrant i sortint del sistema i continuar mangonejant el sistema. Evidentment, els números del tema aquest de l'Hospital Clínic ja es veu que això, per molt legal que sigui, d'això de net no en té res. I no tinc res més a dir. Una sensació una mica d'impotència, que sí, podem esbombar tots els casos aquests, tots els que vulguem, i el menjòmetre continuarà fent-ho, però estem una mica indefensos. Hem de ser conscients una mica que contra això no tenim cap mena de mecanisme reprovatori, per dir-ho d'aquesta manera, d'aquesta política legal, i que és la que funciona a Espanya des de fa dècades.